Smile and Learn. Hola amics, avui és un dia molt especial perquè us presentaré el número 10. Sí, sóc el número 10 i avui us explicaré algunes coses sobre mi. No oblideu que al final del vídeo cantarem una divertida cançó. No us la perdeu. El primer que farem serà dir el meu nom. Repeteix amb mi. 10. 10. Més alt. 10. Ara us ensenyaré a escriure'm. No us perdeu cap detall. Estic format per dos números, l'1 i el 0. Comencem per l'1. Comencem en aquest punt, pujant fins aquí. I ara baixem en línia recta. Ja tenim l'1. Ara fem el 0. Comencem aquí i fem una corba fins a arribar a baix. Ara hem de fer el mateix, però cap amunt. Ja està, ja ho tens, el número 10. Mira, sóc com un cargol. Prova-ho a casa amb paper i llapis, és molt fàcil. Què us sembla si fem alguns exemples? Oh, un ram de flors! Que bonic! Quantes n'hi ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Hi ha 10 flors. Mira, unes mans. Quants dits tenen? Contem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Les dues mans tenen 10 dits. I quants nens hi ha en aquest autobús? Vegem-ho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Hi ha 10 nens dins de l'autobús. Nois, cantem després? I aquí, quantes caixes de cartró veus? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Hi ha 10 caixes de cartró. Perfecte! Nois, a cantar! Deu nens se'n van de viatge conduint un mico salvatge. Iha! Iha! Tothom està bocabadat amb aquest mico tan tarat. Iha! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.